El reforç educatiu està establert cada tarda i intentem oferir una atenció individualitzada. S'ofereix un espai de deures i tot un espai de promoure les ganes d'aprendre. També hi ha tota una part d'hàbits d'estudi, que és com es segueix una agenda, de quina manera em puc concentrar, estratègies que els hi faci més assequible aconseguir els objectius. Nosaltres el català des de Centre Obert el promovem en l'ús. La llengua en la que ens relacionem i amb ells i entre nosaltres, les educadores, és en català. Amb les escoles intentem mantenir un contacte constant. Ens informen de, doncs va més fluix en aquesta àrea o en aquesta altra, i això ens serveix a nosaltres a l'hora de les estones de reforç. Nosaltres involucrem a les famílies en el reforç educatiu dels infants, obrim a que les famílies participin.